A veure, l'aprovació que es va fer de les taxes, de les noves taxes de l'aigua, del cànon de l'aigua i de la tarifa que tenien que pagar tots els veïns, que va ser un increment, en aquest cas, si no m'equivoco, va ser del 43% fins al primer tram, del 53%, aproximadament posem un 50 o un 55% d'increment en les taxes del preu de l'aigua que pagarem al veïns de Sant Antoni de Vilamajor. Fins aquí, nosaltres vam fer l'oportuna pregunta, la queixa, i ens veu dir que l'Aigües Ter Llobregat ho havia marcat, que vosaltres havíeu inicialment fet una carta a altres municipis de queixa respecte d'aquests increments i que aquí no hi havia més peix a vendre i que es tenia que aprovar la nova carta. Jo després m'he enterat que, per exemple, Cardedeu sí que ho va recórrer a l'increment aquest, el va recórrer, cosa que no ha fet mai, i després he estat mirant i resulta que Aigües Ter Llobregat, el 2004, hi ha un projecte, que és el projecte dels dipòsits que hi ha a tocar del Fou, que és aquests dipòsits que hi ha aquí al Fou, a la carretera, que tenien un pressupost de quasi 700.000 euros, 684.000 euros. Jo he preguntat aquesta inversió, aquesta infraestructura, a càrrec de qui va ser, que s'ha informat l'Ajuntament, que la va pagar... No, ha informat la secretària. La secretària interventora li ha preguntat avui, escolta, aquesta despesa, concretament dels 800.000 euros que va costar els dipòsits, qui la va sufragar? Aigües Ter Llobregat, a mitges, o la va sufragar l'Ajuntament? Ha dit que l'havia pagat a càrrec dels pressupostos municipals. La construcció del dipòsit que està situat a Sant Julià està feta en càrrec d'una obra que es va fer amb un pressupost municipal, amb una subvenció de doble d'obres. No entenc... Jo no l'he contestat. Jo l'he buscat jo, ja t'ho dic jo, que està publicat a internet, no hi ha cap problema. Jo el que vull dir és... Quina pregunta ens fa? La pregunta és que em sembla increïble que estiguem finançant una obra d'una empresa privada que després ens incrementa les taxes de l'aigua un 55% i nosaltres ni siquiera interposem un recurs com ha fet Cardedeu. Això sí que no ho entenc. Del 2004, dius? No, el projecte és del 2004, l'execució va ser el 2008. Bueno, aleshores, jo entenc que es tindria que demanar explicacions a Aigües Ter Llobregat i dir, escolti, fa 3 anys els vam fer una inversió de 700.000 euros i ara resulta que ens augmenteu les taxes de l'aigua i nosaltres no diem ni es queixem ni fem res. Jo no ho sé, no em sembla gaire normal, perquè estem finançant una empresa, al final no és una empresa privada, amb un ànim de lucre a costa dels veïns de Sant Antoni.